Passem doncs al punt número 6, que és la ratificació de l'acord adoptat per la Junta de Govern Local en sessió del 7 de març, també relatiu a l'aprovació definitiva del conveni de cooperació entre els ajuntaments de Sant Antoni de Vilamajor, Sant Pere de Vilamajor, Vidal de Sasserra i Llinars del Vallès en matèria de la constitució d'una borsa de treball comuna. La proposta d'acord transcriu íntegrament el conveni que preveu aquesta cooperació en matèria de borsa de treball comuna, que passa fonamentalment per la contractació d'una persona que es fa càrrec d'aquesta gestió conjunt dels 4 municipis amb una sèrie de detalls d'obres i qüestions a fer, i que en definitiva el que ve a detallar és com es divideix el cost que suposa aquest personal i la dedicació horària que té aquest personal dividit una mica en cadascun dels un matí a Sant Antoni, un matí a Sant Pere, 2 a Llinars, que també atendrà els de Villalba, i un altre matí dedicat fonamentalment a tràmits administratius que es farà des de l'Ajuntament de Llinars. També té un horari rotatiu en tarda en funció d'un calendari que s'ha establert. I si en aquest supòsit hi hagués en la participació econòmica, si hi hagués una subvenció per part de la Diputació de Barcelona en matèria de promoció econòmica, doncs aquesta seria deduïda a l'hora de fer el repartiment entre els diferents ajuntaments, que en principi va dividida en un 25% entre Sant Antoni i Sant Pere, un 5% Villalba i un 45% Llinars. La vigència del conveni és fins al 31 de desembre del 2013, amb possibilitats de poder-se prorrogar. I bueno, això és el resum una mica de tot, no ho llegeix perquè ja ho tenim transcrit. La proposta d'acord és ratificar el conveni, facultar l'alcaldessa i ratificar l'acord de propera sessió plenària perquè l'acord va ser adoptat en Junta de Govern. Això suposo que no sé si tenim alguna cosa a comentar, però he donat una mica de la crida i la necessitat que teníem aquí a Sant Antoni també de poder percebre i tenir a disposició una persona dedicada a la gent de casa nostra, no? A això és una aquest servei a Llinars en el seu moment funcionava mentre també tenien la subvenció que tenien, llavors com en totes les coses hem d'aglutinar esforços, no? I d'aquesta manera nosaltres sols aquí era enviar per poder tenir una persona amb aquesta dedicació, perquè clar, una dedicació d'aquesta si no la fragmentes no la pots tenir, i per tant entenem que aquest conveni reflecteix una mica les necessitats i tenim a la gent d'aquí de casa nostra que ens estarà atesa aquí i penso que és important per molts factors, tant per la gent d'aquí com per les empreses d'aquí, perquè també és allò poder venir a buscar, penso que és prou important. No sé si voleu comentar alguna cosa al respecte. Nosaltres estem contents que finalment tinguem aquesta borsa de treball. Ens hagués agradat haver-ho aprovat l'any anterior, el 2012. Ens hagués agradat haver-ho aprovat el 2012, no el 2013. Que era una cosa, tal com està el panorama, que era prioritària, absolutament prioritària, i que això mateix que estem fent s'ho podria fer el 2012 tranquil·lament. L'únic que és a dir, molt bé, encantats amb l'acord i l'únic que el que hem fet ara segurament hem perdut un any. Sí, jo us volia felicitar, perquè jo amb la legislatura anterior portava la promoció econòmica i ho vaig estar intentant els 4 anys i no ho vaig aconseguir. Que es fessi aquest acord amb Llinars, Sant Antoni i Llinars, la promoció econòmica i unes altres coses. Aquesta promoció econòmica en concret vaig lluitar bastant, ho heu aconseguit i m'estic felicitant. Jo, una mica el que deies, Raül, evidentment les coses no són fàcils i evidentment adoptem aquesta postura amb aquesta necessitat que poder no... Jo penso que la feina es farà des d'aquest acord, d'aquest conveni, però per pena nostra no podrem resoldre totes les... Perquè per altra banda, entenc que a vegades dius hem perdut un any, potser sí, però també és una feina difícil en els moments en què estem, que tampoc pertany a l'Ajuntament, és a dir, no es correspon municipalment parlant, perquè això eren unes administracions que duen a terme aquest, però com que de moment nosaltres podem fer
aquesta rebuda, aquest acolliment, aquesta escoltar, no? Que és una mica la feina, perquè, per desgràcia, resposta podem donar la que tinguem, no podem donar massa. Fabricar llocs de treball, no. No, perquè no ens de cap, però penso que és molt important i per això ho hem apostat. No, i jo diria que fins i tot una cosa que tots portàvem al programa, no? Per tant, tots pensaven que era cabdal, per tant, d'aquí el que diem, no? Que aquest esforç per fer-ho, que podria haver fet de bon inici i que el 2012 ja fos. A partir d'aquí, doncs, és aquí fet. Hi ha algun telèfon que sona? Uns telèfons que sonen? Haurem de dir com als cinemes, no? Preguem que desconnectin els mòbils, no? Però vaja. Bé, alguna cosa més a comentar en aquest sentit? Doncs, si us sembla, passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat.